procés d'elaboració de la Constitució d'Andorra, diria un procés constituent, ha estat un esdeveniment de primera importància a la història contemporània d'Andorra, i jo diria a la història d'Andorra tout court, perquè és els esdeveniments des del Consell de la Terra, més enllà, que han marcat més l'estructura definitiva del nostre país. I jo vaig tenir el privilegi i la sort de ser proposat per llavors síndic Beal, que es va deixar no fa gaire, per coordinar un petit equip d'assessors, eren purament tècnics, no eren polítics, no eren consellers, sinó per donar un assessorament a una cosa que tenia una vessant tècnica complicada, que eren els assessors del Consell General, que jo em dic que era el coordinador. I això ho vam fer perquè no només la Constitució tindria una llarga negociació basada en aspectes molt tècnics, no només en tensions polítiques o del tipus que fos, sinó perquè era previsible, i així va ser, que les altres dues delegacions, la del copríncep episcopal i la del copríncep francès, vindrien encapçalades per gent de primer ordre dels dos coprínceps, en un cas Nemesi Marquès, que s'expressava en aquestes càpsules d'història, i l'altre, Gil Menage, que era el director de gabinet, xef de gabinet del copríncep Mitterrand. I venien acompanyats d'assessors especialitzats, un en dret internacional, l'altre en dret constitucional, l'altre en diversos temes, de primer ordre, tots dos coprínceps. Això ens va portar a ser optimistes perquè sabíem que la negociació tenia un format original, això podia ser un avantatge o un inconvenient, però això ha sigut estudiat després per algunes institucions especialitzades en temes de dret constitucional. L'origen de tot això és una barreja de dues coses. Una, jo sempre ho dic quan explico la transició d'Andorra, no es podria haver encetat el procés constituent, ni hi hauria encara ara Constitució d'Andorra, si els dos coprínceps no haguessin volgut. És a dir, que això és condició, potser no suficient per si mateixa, però sine qua non, tal com funcionava l'estructura constitucional d'Andorra, no diré que és gràcies a ells que tenim la situació, però si no hi hagués aquesta actitud constructiva compartida per ells, perquè a veure, la tradició andorrana ens explica moltes vegades un copríncep per l'altre i viceversa, això podia parar moltes coses, o almenys deixar-les en stand-by. Això va ser una part de la conjuntura favorable. L'altra és que, com he dit no tantes vegades, però ara ho dic cada vegada més, a dintre d'Andorra, en la, diríem, classe política, per dir-ho d'alguna manera, en la gent més inquieta del país, entre molts consellers, gent així, ja hi havia una inquietud que venia de més lluny sobre una necessària reforma del sistema polític andorrà. En tinc aquí algunes poques mostres, només ho ensenyaré, però tinc aquí un estudi sobre les institucions andorranes del senyor Enric París i Torres, que té el mèrit de que aquesta presentació de textos és de juliol de 1980, per tant, uns quants anys abans de que s'iniciés el procés constituent. Un altre, que alguns ja no hi són, però els altres sí que hi són i són ben actius, de gent com Jaume Bartomeu, Manel Mas i Antoni Morell, que ens va deixar també fa poc, un recull de textos sobre l'estat andorrà, i això és de l'any 77. És anterior encara al llibre que he citat abans. I després hi ha encara una altra cosa més curiosa, potser ja sóc l'únic andorrà que conserva aquests textos, vull dir, això si els arxius d'Andorra estan interessats, el puc prestar perquè es faci una digitalització. Hi ha una memòria feta pel molt il·lustre Consell General del Principat d'Andorra, que és una memòria de la reforma institucional. I això ja és una proposta, és una memòria en forma de proposta articulada. I això és de l'any 78. Per tant, entrem a la dècada dels 80 i veiem que hi havia unes inquietuds considerables. Això no vol dir que Andorra en aquella època, parlo de quan comença pròpiament la negociació, que és gener del 91, hi hagués un gran ferment constitucionalista a Andorra, perquè no és un tema fàcil.
Afegiré que encara era menys senzill a priori, perquè una manera de funcionar institucionalment un país que ha funcionat bé amb documents escrits que ho proven durant quasi 1.000 anys, ja no em remonto abans, quasi 1.000 anys, la tradició dels enginyers, que és molt empírica, et diria, si alguna cosa funciona, no ho toquis. La qüestió és que per l'època que li tocava entrar a Andorra en aquell moment, que era el segle XXI, ja no funcionava tan bé això. L'altre element que va ser decisiu per l'empenta de posar en marxa el procés, ho explica molt bé François Lucher i la nostra ambaixadora Meritxell Mateu, en aquella època em sembla que era ambaixadora a París, o va ser just després. En aquest text, Lucher, que va ser dels primers quatre magistrats del Tribunal Constitucional d'Andorra, jo també hi era, entre aquests quatre primers, van fer un llibret que té molt interès perquè està fet en francès i en aquella època la col·lecció Mieux Connaître de l'editorial Econòmica va fer una gran feina de divulgació i aquí explica molt bé l'altre element que va ajudar a convèncer segur el copríncep francès, però d'alguna manera també el copríncep episcopal i indirectament a l'estat espanyol, que és el famós cas Dros i Janáček, que cita aquest llibre, que és que l'any 86 aquests dos individus van cometre un atracament amb l'armada a Andorra, els van jutjar, els van condemnar molt ràpidament, per el que sembla recordar, i curiosament els abogats d'aquests dos individus, amb l'ús de les seves prerrogatives processals anteriorment, van tenir la idea de portar el cas a Estrasburg, Tribunal Europeu de Drets Humans. Un diria, home, era un assumpte intern d'Andorra, que en aquella època era del Tribunal del Consell d'Europa. Però aquests abogats van plantejar el cas al Tribunal Europeu de Drets Humans posant com a part França i Espanya, i sobretot França, perquè hi havia una tradició segons la qual el Ministeri Francès d'Assumptes Exteriors, que d'Orsay, sempre havia considerat que Andorra era un estat independent però no plenament sobirà en matèria de representació internacional. Va costar molt, i parlo perquè m'afectava a mi de jove, la impossibilitat de ser de la Federació Internacional d'Esquí, per exemple. Una de les primeres coses que es va aconseguir, no sé si la primera, era tenir una delegació pròpia del Comitè Internacional de la Creu Roja. Per fer tot això es necessitava el permís explícit de l'estat francès. I en aquest recurs, que no vull entrar en els detalls tècnics, aquests abogats van dir, una visió, he de dir, agosarada, però eficient, van dir, escolti, aquests senyors no han estat jutjats d'acord amb els estàndards del Consell d'Europa i del Tribunal Europeu de Drets Humans, i fem com a responsable, és a dir, ampliem la responsabilitat, no el tribunal que els ha jutjat a Andorra, sinó el fet de que el president de la República Francesa és part responsable d'això, perquè és el copríncep d'Andorra. Sigui com sigui, allò es va allargar una mica, però crec saber que els dos coprínceps, a la seva manera diplomàtica, van dir, escolta, això no hauria de tornar-se a repetir. I concretament Mitterrand sembla que va dir, de manera molt clara, Mitterrand quan volia, podia ser molt clar, això no s'hauria de tornar a reproduir. I els seus assessors, Gilménage, això m'ho va dir el mateix Gilménage, li va dir, Monsieur le Coprince, perquè quan parlava amb Mitterrand com a copríncep li deia Monsieur le Coprince, li va dir, la manera que això no torni a passar és que Andorra passi a ser un estat plenament independent i plenament sobirà, que pugui llavors sumar-se a les institucions internacionals oportunes, entre elles el Consell d'Europa, i assumirà les seves pròpies responsabilitats. I perquè això no comporti altres responsabilitats addicionals, s'ha de fer a través d'una reforma constitucional, amb la qual les responsabilitats de la divisió de poders quedaran clarament establertes. I a Mitterrand li va agradar la idea, i el copríncep episcopal, que el que teníem llavors era una persona excel·lent, Martí Alanís, una persona d'una generositat i d'una intel·ligència en el tracte personal, vull dir, molt remarcable, va dir, nosaltres també.
Nosaltres també estem interessats. A partir d'aquí es posa en marxa el procediment de la negociació per fer un projecte de Constitució. La negociació va començar el gener del 91, jo me'n recordo molt bé de la primera reunió a la Casa de Vall, amb, només entre la delegació de l'Andorrana, i ja molt immediatament un calendari de reunions del que se'n va dir la comissió tripartita, que es trobava al pis de dalt de tot de la Casa de la Vall. I per l'anècdota, es va tenir que negociar, aquí els tècnics no van opinar massa, com havia de ser la taula de negociació. I si heu vist fotos de l'època, és un triangle perfectament equilàter. Hi ha hagut grans negociacions internacionals que s'han costat de desbloquejar-les al principi perquè les delegacions no acabaven de veure que la forma de la taula on negociar era prou digna per totes les parts. Això no té massa importància quan les parts d'una negociació política volen negociar, es troba la taula apropiada. I quan no, ja pots posar un triangle, un quadrilàter o una bola, no hi haurà negociació. Aquí des del dia 1 he de dir que es va constatar, ho dic com a tècnic i com a andorrà, molt motivat políticament, es va molt clarament veure que hi havia una voluntat d'arribar al final i que aquesta voluntat no es deixaria descarrilar per variables no previsibles. Una podia ser el canvi del copríncep francès, per dir alguna cosa. Mitterrand va morir el 95. El nou copríncep hauria pogut, ja hi havia constitució aprovada, però hauria pogut trobar pega. Una vegada encetada la negociació, la voluntat d'arribar fins al final era palpable. A partir d'aquí passo a la segona part de la meva limitada intervenció, que és que s'havia d'identificar els punts que eren més rutinaris, com definir l'administració pública, com definir no sé què, els principis generals de la legislació sobre llibertats democràtiques. Això no es va voler inventar la pólvora, es va fer d'una manera bastant eficient, acudint al dret constitucional comparat. Que s'havia de veure és cada part quins interessos, en el millor sentit del terme, volíem preservar. I els diré, no sé si me'n deixaré algun, però és molt interessant. Gran acord inicial. S'havia de preservar la figura dels coprínceps. Això tothom estava d'acord. Encara que ara hi ha algun original que diu no, la república, no, escolti, deixes de cuentos. No, Espanya hauria de substituir el bisbat. No. L'acord era preservar els coprínceps tal com són. I perquè es pugui preservar la figura dels coprínceps com a cap d'estat indivís d'un règim purament, exactament, d'estat social i democràtic de dret, s'havia de fer una cosa tan simple perquè no tornés a passar lo d'Estrasburg, que és delimitar clarament els seus poders i limitar-los. Això vol dir que els coprínceps, a partir de la Constitució, tindran un poder d'arbitratge, un poder de moderació i poders no secundaris en absolut, com portar un tema al Tribunal Constitucional, una llei, per exemple, com a pas previ per verificar-ne la constitucionalitat, o demanar una segona lectura d'un projecte de llei. És dir que es va preveure, i no era fàcil al principi, com mantenir-los, quants segles feia que els tenim, però fer-los compatibles i acordes amb un estat del Consell d'Europa. Això és una cosa molt important i es va aconseguir fer. Els coprínceps, d'aquest punt de vista, van quedar satisfets. Inclús volíem preservar una mica, i es va fer amb tècniques compatibles amb l'estat de dret, això, poder demanar a l'òrgan competent, el Tribunal Constitucional, una verificació de constitucionalitat com a pas previ a la publicació de la llei. L'altra cosa que s'havia de preservar és, i es va aconseguir també, i no era fàcil, és que un indivís, en dret civil, tot ho sap el que vol dir. És que
si són diverses parts, en aquest cas dos, i una no vol, no hi ha acord. És una cosa molt, jo la trobo molt opinable, per dir-ho així, però aquí es va arbitrar que amb determinades condicions i per determinats temes, i tothom tenia a la memòria en seguida els temes més importants, que no entraré ara a avaluar, és que en determinats supòsits, si un copríncep per les raons que fos preferia no signar o sancionar la llei, que li estaven sometent per la sanció del cap de l'Estat, la firma final, per dir-ho així, amb un determinat mecanisme, la llei podia passar i ser aprovada amb la firma de l'altre copríncep. I el vot favorable, naturalment, el considerà. Això és una fórmula molt original. Molt original. En dret constitucional jo no conec cap equivalent. I després hi havia els temes clàssics, per allargar-me aquí, que eren els que els andorrans consideraven més importants. El copríncep episcopal tenia uns temes molt importants, però no només, com s'ha pensat, el matrimoni civil i el divorci i, al seu dia, la perspectiva d'una llei d'interrupció de l'embaràs. Això també es va buscar una fórmula que permetés traspassar això en la perspectiva temporal que correspongui, però molt aviat es va acceptar el principi de matrimoni civil i de divorci civil amb el mecanisme de que mentrestant o sempre que el matrimoni davant de l'Església tingués efectes civils, és a dir, que no haguessis de tornar a passar, matrimoni civil, tot això era fàcil. L'últim que he mencionat abans, en el seu moment arribarà el tema, i com jo he dit sempre, això és un tema que no sé si té gaire debat a Andorra ara, jo crec que no. Debat en el sentit de que sigui un clam. És un tema que s'ha plantejat a tota Europa Occidental, s'ha anat resolent a tots els països on això era abordat per l'Església Catòlica d'una manera molt clara, Irlanda i Bèlgica, però això és un tema que en el seu moment ha de plantejar el legislador, és a dir, el Consell General de les Valls, i en el seu moment passarà segur pel filtre del Tribunal Constitucional, que no podem prejutjar què dirà, però que és qui fixarà el dret constitucional en aquesta matèria. I després hi havia dos o tres temes més que no vull tampoc extendre en detalls, però que tots els andorrans coneixem bé, que és les parròquies i el govern andorrà, diríem el govern central. Aquí el tema no era tant de descentralitzar de dalt cap a baix, perquè el que existia a Andorra era una forta tradició parroquial. Un jurista català que conec deia que Andorra històricament era una confederació de parròquies abans de ser qualsevol altra cosa. Es pot debatre si això és ben bé així o no, però alguna cosa hi ha d'això. Per tant, aquí el tema no era tant que la Constitució hagués d'inventar, com va ser el cas espanyol, per exemple, un sistema d'autonomies. Aquí el tema era com la Constitució andorrana reflectia bé l'equilibri entre les parròquies, el poder d'un cert nivell importantíssim, tant institucional com administratiu, i les institucions del govern, torno a dir central, a mi no m'agrada gaire la paraula central, però fer de gent les institucions de l'Estat. I aquí era un tema de competències i finançament. Si anem al text de la Constitució, que també el tinc per aquí, perquè el tinc a mà sempre, amb una edició molt maca que va fer el raonador del ciutadà, això està perfectament regulat i és renegociable segons la dinàmica que es vagi produint, perquè una cosa són les competències, l'altra és el finançament que ha de venir garantit en el text de la Constitució, no la quantitat exactament, sinó que està constitucionalitzat, que això no sigui fàcilment modificable, allò per criteris d'oportunitat electoral. És veritat que aquí hem de retenir una tradició molt de les parròquies de dalt i les parròquies de baix i no sé què, però es va mantenir una estructura molt innovadora. Per què ho dic? Doncs ho dic perquè quan em pregunten col·legues estrangers, ara estic a la Comissió de Venècia representant el govern d'Andorra, però això d'Andorra territorialment què és? Diu, miri, les comunitats autònomes no ho són, ajuntaments tampoc, les parròquies d'Andorra són una mena de tradició confederal de facto, en el que aquest nivell de govern local, ja diríem, és bastant més que un ajuntament, però no són estats federats.
És dir, que és un invent original, la parròquia. Sense parròquies no hi hauria estat d'Andorra. I bé, després a partir d'aquí ve l'anècdota, la lletra petita i totes aquestes coses. Les altres qüestions de drets i llibertats es van anar resolent més fàcilment perquè es va arribar també a l'acord tàcit que es aniria veient amb el temps. A Andorra, com jo dic sempre, ja hi havia partits polítics. És a dir, corrents polítiques organitzades, amb uns líders, un missatge d'idees, no sé què. És a dir, que no es va fer una llei quan no hi hagués hagut mai abans res semblant a un partit polític. Simplement es va posar els principis de, òbviament, de partits polítics com a composants essencials de la democràcia. I després també he dit moltes vegades, quan se m'ha preguntat, que el capítol de drets i llibertats, que era molt important en la Constitució, ho és alhora molt exigent, i amb això he de dir que els coprínceps van també jugar molt a fons, que havia de ser així, i alhora es va acceptar al principi, perquè això a Andorra hi havia sectors que els inquietava una mica, com tots sabem, que era un capítol que es diu obert, que es aniria desenvolupant, a través de la legislació. Legislació ordinària, aquestes coses. Com a part nova que no existia abans a la Constitució, al Tribunal Constitucional. Importantíssim, perquè abans Andorra hi havia un sistema judicial, abans de la Constitució, on hi havia una mena de doble jurisdicció, molt marcada per la vinculació als subprínceps. El Tribunal Constitucional va permetre reorganitzar també en la Constitució i en la pràctica un poder judicial ja totalment homologable, amb una unitat piramidal pel que fa a la justícia ordinària, de les batllies, doncs, Tribunal de Corts, després Tribunal Superior de Justícia. I el Tribunal Constitucional, que és, jo crec, la gran troballa de la Constitució andorrana, ha sigut valorat i homologat. Jo vaig tenir l'honor de representar Andorra en conferències, algunes de tribunals constitucionals de tota Europa, mentre vaig ser president del Tribunal Constitucional, i ha sigut sempre valorat com una cosa molt innovadora i molt... No em fa res explicar una anècdota més. Un dels problemes que tenim a diversos països europeus, algun molt proper, és que quan s'acaba el mandat d'una part dels magistrats d'Espanya, de vegades passen mesos i de vegades alguns anys abans de que els partits polítics es posin d'acord amb criteris ideològics, que a mi no m'agrada gaire, per renovar amb nous candidats aquests llocs que a mi em sembla que haurien d'haver quedat vacants, però com que quedaven en funcions, jo conec, he parlat amb magistrats que diuen, escolta, jo he estat mig mandat més en funcions que la totalitat del mandat que jo tenia. Andorra, en una conferència, me'n recordo, jo sent tribunal, president del Tribunal Constitucional, es van quedar tots molt admirats de dues coses. Una, que era el Tribunal d'Europa, parlo de l'any 2002-2003, constitucional, que era més puntual, estem parlant d'una mitja de 2 mesos, amb una excepció potser de 5 o 6 mesos, una vegada, en renovar les vacants del Tribunal Constitucional. Això ho van trobar insòlid. I l'altre és que sent un tribunal amb número par de membres, 4, en cas d'empat, el desempat no el té el president del tribunal, que és ho habitual a tota Europa. El desempat el té el ponent, és a dir, el que ha fet el dossier per informar el cas. Per què? Perquè quan fèiem la Constitució, algú, molt bona idea, va dir, escolti, el que en sap més va acabar l'instrucció d'un cas és el que ha instruït el cas. Per tant, el desempat de qualitat el té el ponent. I la distribució de casos és per rigorós ordre d'entrada. Tot això per dir-vos que la Constitució andorrana no és un miracle de cap tipus, no té la clau de tots els problemes, però per defectes que se li vulguin trobar, Andorra no podia entrar al segle XXI amb el sistema preconstitucional que teníem abans, i si ho haguéssim deixat córrer d'aquesta manera, haguéssim entrat en un escenari de que se'ns probablement hagués imposat una fórmula que no sé si és ben bé la que a través de la llarga negociació hem aconseguit. No sé quan he parlat, però... 20 minutets.
20 minuts. Bueno, però superbé, hòstia. Bueno, si vols, no, no.